veritat és que no, aquests partits no saps mai si venen bé o no. A veure, ens vindrà bé una mica perquè puguem veure jugadors que han tingut menys minuts i que els estan mancats una mica d'aquesta competició, i bueno, demà els ficarem a jugar i a veure quines sensacions ens donen, per a veure si reivindiquen una mica de cara a poder tenir més opcions de jugar a la competició normal. I després, doncs, la reglamentació ens permet jugar amb tres jugadors del filial, i és el que farem una mica, aquests jugadors del filial més el resta de jugadors una mica que fins ara han tingut menys minuts. L'oportunitat una mica perquè reivindiquin jugadors com Viti, Lolo, Jonathan Pereira, bueno, Tomàs, veurem a Tomàs per primera vegada perquè ja té la documentació en regla, doncs una mica la idea va per aquí, veure quines sensacions ens donen i si reivindiquen una mica per tenir minuts després a la Lliga. Això és el que tu vols, el que li exigeixes al jugador, el que tingui menys oportunitats o menys minuts, això, que piqui a la porta o que directament la tiri a terra? Correcte. La Lliga permet cada setmana que els jugadors passin l'examen i que se guanyin la titularitat per la setmana després, i els que no ho tenen, doncs, aquestes competicions, tant aquesta com la Copa del Rei, els hi permet una mica reivindicar-se. Dir-li a l'entrenador que aquí estic jo i que tinc ganes de jugar perquè m'ho mereixo, perquè el meu nivell dona per això. Bueno, demà veurem uns quants, a veure si realment això és cert o no. Hem arribat a la desena jornada de la Lliga, segurament moment de fer una mica de balanç. No sé, quines sensacions tens després d'aquestes 10 primeres jornades de Lliga i veure, doncs, que l'objectiu està molt distanciat ara mateix? Bueno, sí, 10 jornades ja donen una mica per fer un balanç general. Jo crec que les dues darreres aparicions de l'equip, el partit a casa contra la Nucia, tant com aquest com l'Olot, jo crec que l'equip ja està una mica al nivell que nosaltres volem, no a nivell de resultats, perquè és evident que el resultat d'aquest cap de setmana ens ha fet mal, perquè jo crec que l'equip va mereixer no només l'empat, sinó va ser mereixedor de la victòria, però al final és qüestió d'àrees, i nosaltres fins ara, amb aquestes 10 primeres jornades, estem molt penalitzats per la nostra àrea. Tenim 16 gols en contra, som el segon equip menys golejat, i si això no som capaços de corregir-ho, és difícil que l'equip aconsegueixi victòries. És un plantejament inicial que ja els havien fet els jugadors, que està bé clar que en aquest tipus de categoria, si vols aspirar a jugar al play-off, has d'estar entre els 5 equips menys golejats. Nosaltres estem molt lluny d'aquesta fita, i això és el que fins ara jo crec que fa que el Nasti tingui els punts que té. A nivell ofensiu, la veritat és que tenim 12 gols, bueno, no estem lluny dels equips màxims golejadors, o sigui, més d'un gol per partit és una bona xifra. Sí que és evident que, per exemple, aquest cap de setmana va quedar palès una mica, que quan estàvem 1-1 vam tenir moltes situacions per acabar a ficar-nos davant del marcador, que això ens hauria donat la victòria, però al final el que ens acaba finalitzant sempre és que amb molt poc el rival ens acaba marcant. Hem tingut només la porteria 0 una vegada en aquestes 10 primeres jornades, i jo crec que aquí està la clau de que el Nàstic fins ara no hagi aconseguit més punts. Què falta perquè canviï això justament, míster? Perquè ho parlem gairebé cada setmana i encara no ha arribat aquell moment, aquella espurna que ho canviï tot. Bueno, a mi em dóna la sensació que l'equip amb aquestes darreres jornades cada vegada és millor. O sigui, ara ja ets, en el transcurs dels 90 minuts, aconsegueixes que en la dinàmica general del partit ser millor que el rival, ho vam fer durant la Núcia i ho hem aconseguit aquesta setmana, jo crec que encara més claredat davant de l'Olot. Però ja et dic, ens penalitza això, que no som capaços de tenir la porteria a zero. El rival, jo crec que el treball defensiu a nivell general durant el partit és bo, perquè aconseguim que els rivals pràcticament només ens ingerin dos, tres situacions de gol, que això jo crec que dona a entendre que l'equip, el treball defensiu a nivell general és bo, però al moment decisiu d'aquestes dues o tres sempre acabem encaixant, i això és un problema greu que tenim, que de moment no li estem trobant solució, i té l'aspecte positiu de que en generen molt poc, però té l'aspecte negatiu que molt poc ens fan molts gols, i això fins ara fa que l'equip no pugui aconseguir moltes més victòries. Teniu en compte que la classificació, que estem 10 jornades, és tan capritxosa que amb la victòria d'aquest cap de setmana, que jo crec que l'equip la va mereixer, estaríem amb 13 punts, estaríem a meitat de taula i estaríem a 5 punts del play-off. O sigui que veuríem la situació d'una manera molt diferent. De no guanyar o haver guanyat aquest últim partit, fixeu-vos com que la valoració és molt, molt diferent. A mi em dóna la sensació que l'entorn més pròxim de lo que és afició, com és mitjans de comunicació, sí. O sigui, a mi em dóna la sensació que sí, que hi ha tranquil·litat. A mi, jo vaig pel carrer i la gent la veig amb actitud positiva, que tots tenen ganes de que les coses surtin bé. És evident que ens falten resultats, i això es tracta de resultats. A mi em dóna aquesta sensació, que hi ha la tranquil·litat necessària i la confiança necessària perquè això tiri endavant, però és evident que, clar, que partits com el que aquest cap de setmana, importants, amb aquest superior, no se te poden escapar de les mans. No pot ser que un rival generi tres ocasions de gol, et marqui dos gols, que tu en generis
8-10 ocasions de gol bastant clares i que al final el resultat sigui negatiu i acabis perdent 3 punts que has merescut, que els jugadors mereixien, que els jugadors necessitaven i que acabis al final del partit amb una cara de decepció molt, molt gran.